interpretar els estats econòmics i financers. A nivell general, se'ns fa difícil entendre i interpretar la informació econòmica i financera dels mitjans de comunicació, llibres, internet, etc. Un dels motius podrien ser els tecnicismes i l'argot massa especialitzat que utilitzen experts i economistes per explicar termes financers i econòmics. Però l'economia financera no és tan complicada com sembla. Hem de ser capaços de sumar, restar, multiplicar i dividir. I, sobretot, ser capaços de pensar, interpretar, i això tots ho podem fer. A nivell empresarial, la informació financera és imprescindible, atès que ens permet conèixer la salut econòmica i la viabilitat de la cooperativa. Aleshores, com a membre del Consell Rector, per què he de saber interpretar la situació econòmica i financera de la cooperativa? Comencem. Per entendre i participar en les decisions empresarials que es prenen a la cooperativa, com per exemple, com repercuteix el preu de venda en els resultats, per què s'ha d'ampliar el capital social, per què un passiu ens pot ensorrar, etc. 2. Familiaritzar-nos amb el llenguatge financer i amb un conjunt de temes, conceptes i significats econòmics que ens permetrà tenir una visió global de la cooperativa, com poden ser el balanç de situació, el compte de resultats, l'estat del flux d'efectiu, el pressupost de tresoreria, etc., per garantir la integritat econòmica i financera de la cooperativa, evitant riscos i desviacions. I ens ajudarà a desenvolupar amb èxit les negociacions amb les entitats bancàries i financeres. Per tant, com a Consell Rector, és important tenir coneixements en matèria econòmica, ja que ens poden ajudar a millorar els resultats financers de la cooperativa.